Sòltrem us ha donat un resultat més positiu de 45 mil·ligrams per litre i un caudal de fins a 25 metres cúbics per hora. Per tant, això, des de la prudència necessària en aquests casos, és una bona notícia per poder avançar cap a resoldre la qualitat de l'aigua, la part de mò que ens quedava pendent.